Ara començarem amb el d'actualitat, així que, atenció, comença la primera pregunta. Qui és el president del govern espanyol? Zapatero. Correcte, resposta correcta. Zapatero! Qui és el president de la Generalitat de Catalunya actualment? Ja. Zapatero. No! Resposta incorrecta. A veure, ja ha rebut cap a l'altra escola. A veure. A veure, jo diré el primer nom. José. José Rajoy. Resposta incorrecta. A veure, patarem dos globus, perquè és la norma. Un. I Jo us tres. dono una pista perquè m'agradaria que la diguéssiu vosaltres. A veure, és José... Montillo. Ara! Molt bé. Com es diu l'alcalde d'Igualada? Aquest aquí? Joan. ¿Cómo que se dice Joan? Joan no sé què. No és correcte. A veure, aquí? Carles? No, quasi, però no. A veure, us hauré de petar un globus, però farem millor. Jo us donaré més pistes i a veure un altre cop si entre tots surt el nom del pobre alcalde d'Igualada, sí? A veure, una diada que és molt important i us dono una rosa. Sant Jordi. Molt bé, Jordi. I el cognom, doncs, a veure, Amèrica. Ah, això què és? Una mà. Una mà. I quan et fas mal a la mà dius, ai, mà! I falta una nota de música. Jordi i Mami. Molt bé, resposta correcta. Molt bé. Primera pregunta de llengües. Quantes lletres té la paraula escuradents? Aquesta escola? 11. Correcte. Com s'escriu la paraula pènsil? Aquí? P-E-N-C-I-L. Correcte. Molt bé. Tradueix al català la paraula berenjena. Ja. Berenjena. Berenjena. No! Resposta correcta. A veure, donem rebot. Berenjena. Es que me sonaba berenjena. Bé. A veure... Sí. Digueu, no tingueu por. Berenjena yo la he dicho una vez. Ja. Y era una... Albergínia. Sí, resposta correcta. Es que me sonaba. Doncs fins aquí el programa d'avui, assignatura pendent, on hem tingut l'honor de rebre aquestes dues escoles, Acadèmia Igualada i Jesús Maria, Mestral, el García Foses i el Ramon Castelltort, Marc del David Pastor, Gabriel Castellà d'Igualada i de l'Escola Maria Borés de la Pobla de Claramunt. Night by night, she danced to the circus band. When Nellie was leading the big parade, she looked so proud and grand. No more tricks for Nellie to perform. They taught her how to take a bow, and she took the crowd by storm.
Jugues? Jugues? Lloguem jocs de PS3, PS2 i Wii. Gran estoc en jocs nous i de segona mà, de totes les consoles i PC. Deu anys d'experiència ens avalen.